Molts la coneixen com la dona del jugador del Barça, Robert Lewandowski. Avui ens acompanya Ana Lewandowska! Ana Lewandowska, bona nit. Bona nit a tothom. Com estàs? Muy bien, gracias. Parles castellà, català? La próxima años. Ah, promes. Clar, encara queda, perquè de fet, en principi estareu aquí, el contracte posa de Lewandowski fins al 2026. No sé per això si amb aquest enamorament que tens de Barcelona potser la cosa va més per llarg. M'han tacat una joia. Sí, espero que sí. Sí? Què té Barcelona? Per què t'agrada tant? Jo sempre m'agradava molt Espanya i volia viure aquí a Catalunya. El meu marit sempre volia jugar a la Lliga Espanyola. Quan vivíem a Alemanya, hem acabat aquí a Barcelona i estem molt feliços de viure aquí. M'agrada molt la ciutat, la gent, les nenes són molt contentes. Clar, explica'm com era la teva vida, com ha estat la teva vida a tots aquests anys a Polònia. On vivies? Com era el teu poble, la teva ciutat? A Polònia, la vida segueix perquè tinc 5 empreses, tinc l'empresa amb suplements, amb càtering, tinc una aplicació, gimnàs, estic produint roba. Estic intentant compaginar la meva vida entre Polònia i entre Polònia, on estic jugant al meu marit. Sempre estic gestionant tot de dos països. Abans era una mica més fàcil d'Alemanya, perquè era una mica més a prop. Estic intentant també construir la meva comunitat d'aquí i començar el meu projecte aquí a Barcelona. I Polònia, és a dir, el record que tu tens de la teva Polònia d'infantesa, com ho recordes? Sobretot la família, som gent molt familiar, família és més important per mi, tot tipus de festes que estem passant de forma tradicional. Sobretot la casa que tenim a Varsovia, ens agrada tornar sempre. En canvi, em fa falta Polònia, però estic intentant construir la meva casa on està el meu marit i els meus nens. Clar, has viscut, per exemple, a Múnich també, has estat molts anys a Múnich. No sé com t'ha canviat el fet de viure aquí, és a dir, com ha canviat la teva vida, Barcelona? Barzo. Molt. Bardzo się zmieniło, ponieważ zdecydowanie Niemcy to jest zupełnie inny kraj. Alemania, aquest país, jest molt diferent, sobretot després de la pandemia. Niemcy są poukładani. Alemania jest molt ordenada. Powiedziała, zdecydowanie mniej spontaniczni niż Hiszpanie. Jest menos spontanie, jak Hiszpania. We mnie płynie jakaś krew latynoska. Jo crec que tinc la sang latina. Va ser? L'altre dia vaig preguntar a la meva mare per què no soc espanyola. Amo a la gent, m'agrada estar amb la gent. M'encanta unir a la gent. Per això estic fent tant de projectes d'esport. Alemanya era molt diferent, però també era extraordinari. Teníem molt d'amics i el joc era molt bo del meu marit. Tinc la sensació, per això, que ets una persona que vius amb molta intensitat aquestes experiències, perquè, clar, no és que hagi estat a Barcelona aquí quieta fent poques coses, no, no. O sigui, has voltat per tot Catalunya. Tenim imatges de tot el que has fet. Ara veurem el Garraf. Jetpack going up to 20 on
tot, has estat a Catalunya en miniatura. Barça! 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 Què és el que més t'ha agradat d'aquest país? M'encanta Girona. M'encanta visitar i mostrar als meus seguidors. To chcę pokazywać i tot dzielić się pozytywnym swoim życiem tutaj w Hiszpanii. Estic vivint aquí a Espanya, tota la meva vida positiva. I tutaj w Barcelonie. Aquí, a Catalunya, hi ha molta gent de Polònia i ells estan mirant tot el que estic fent aquí a Catalunya, on estic menjant, on estic visitant. Ale bardzo szanuję zawsze miejsce, w którym jestem. Tak samo szanowałam Monachium i zwiedzaliśmy kulturę. Tinc molt de respecte per als països on estic vivint, a Alemanya, ara a Catalunya, m'agrada molt la cultura i m'encanta tenir aquestes possibilitats. I aquest cap de setmana visitaré també Catalunya. Aquest cap de setmana faràs una calçotada o faràs... No właśnie chciałam się poradzić z ciebie, czy byś mi poradził, co bym mogła zobaczyć. Et volia preguntar que si me podria sugerir algun lloc. Home, alguna cosa podríem fer, sí, sí, trobaríem llocs. Pots anar a la zona de Valls perfectament, estaràs encantada. Però vaja, molts llocs de Catalunya es fan calçotades. Però no sabia que ja començava forta la calçotada, o sigui que segur que trobaràs molts llocs. Però tota aquesta fama, tota aquesta... el que envolta, diguéssim, la teva vida, la vida del Robert, del teu marit, com ho estan vivint els teus fills, per exemple? Perquè, clar, tu tens més de 5 milions de seguidors a Instagram. Robert Lewandowski és un jugador de futbol que no pot anar per Barcelona tranquil, perquè tothom li demanarà fotografies. Com ho viuen? O com ho feu perquè ho visquin amb certa normalitat? Sobretot respectem les nostres passions. La meva vida està molt dependent de la vida del meu marit, però ell també està pendent de la meva vida professional. Estem intentant passar el màxim del temps amb les nenes. Molt aviat hi ha un partit. Estem molt acostumats, vivim a un lloc on podem tenir una mica de privacitat, trobar una mica de temps per passar junts. Jo sé que ara mateix el més important és el joc, però pot ser que ens quedarem més temps a Barcelona. Tu estimes l'esport, de fet des de molt petita ja tens l'esport a dins. Lewandowski, evidentment, també, si no seria jugador de futbol i del Barça. Això ho trasllades també en el teu dia a dia, en els teus fills, per exemple? Ho veiem a les xarxes socials, però no sé si en la teva família, en el moment més íntim, també els tens allà matxacats a fer abdominals, no ho sé. Sí, soc entrenadora, estic organitzant campaments d'esport. Quan estic posant l'oferta del campament, en uns minuts se venen. I la meva filla Clara, que té 6 anys, sempre està amb mi. Ella, Clara, entrena millor que els adults, li encanta entrenar. I d'aquesta manera, amb l'exemple, hem mostrat a les meves filles que important és estar mostrant l'activitat física, la nutrició, i sobretot mostrar-lo a les nenes. Els ensenyes karaoke, per exemple, perquè tu vas ser karateka professional. He dit karaoke, perdona, karate, sí, sí. Bueno, karaoke potser també els ensenya, però... Sí, vaig ser campiona mundial, vaig ser en la representació de Polònia... Aquesta era la meva professió, que jo amava, m'encantava, i m'encantava tenir l'escut de Polònia al pit. I després de molts anys vaig decidir
acabar de practicar aquest esport, perquè era molt difícil compaginar aquesta vida del meu marit i la meva. Vaig decidir deixar l'esport per la meva família, però tota la meva experiència vaig emplear a els meus negocis i a 5 milions d'usuaris que entrenen amb mi. Podem trobar elements de karate. Estic molt agraïda que aquest esport vaig tenir a la meva vida és gràcies al karate. Clar, però tu vas haver de renunciar a la teva vida professional, no? Deies, per la vida del teu marit. Com ho has portat, això? No m'agradaria dir que jo vaig decidir deixar el deport pel meu marit. Això era la meva decisió. Perquè la meva mare sempre deia que hem de sacrificar la vida per la família, però jo sempre vaig dir que tinc el meu caràcter, per això sempre estic trobant les funcions, perquè jo no m'he quedat a casa resignant de tota la meva vida. Jo estic següent fent els que m'agrada. Com entrenadora, nutricionista, com propietària dels negocis, com la dona o com la mare. Però també tens una responsabilitat, per exemple, a les xarxes socials. No sé si, en aquest cas, per exemple, el fet que expliquessis que la teva primera filla va tenir un part complicat és precisament per això, perquè consideres que això ajuda a trencar tabús, per exemple, o el fet que expliquessis també que vas perdre un fill durant un embaràs. Так, sí. Generalnie będąc influencerem, osobą rozpoznawalną, zawsze trzeba mówić to słowo odpowiedzialność. To jest bardzo ważne. Kiedy has de ser una persona responsable. To trzeba pamiętać o tym, co się mówi, jak się mówi, 5 milionów de seguidors. Co można wnieść pozytywnego do życia. Moje Instagram to jest miejsce, gdzie znajdziesz coś pozytywnego. Podem encontrar en la vida, mostrar las cosas positivas na zdrowie par i lepsze. Ja zawsze pokazuję często moje życie prywatnego, ale na tyle, ile tego chcemy. Ja nie pokazuję całe moje życie prywatne. Jo no estic mostrant la meva vida privada. Doświadczeniem, że tak. Sí, vaig compartir la meva experiència. Ho volia fer per mostrar, per donar el suport a les altres dones. Quan vaig dir que el meu part era molt complicat perquè va durar 28 hores, era molt dur, però gràcies a la meva condició física i gràcies a la nutrició he pogut passar per això. I volia mostrar a les dones que podem fer molt, que tenim molta força i volia motivar, inspirar a moltes dones. La meva altra filla els vaig tenir en 28 minuts. Clar, ara, com dèiem, ets nutricionista. Tinc moltes preguntes sobre això. Primer, una teoria, que no sé si és certa o no, però el que m'ha arribat és que vosaltres comenceu menjant per les postres i acabeu pel primer plat. És a dir, comenceu pel flam i acabeu amb l'escudella? Dobrze, to od początku. Tak, zaczynamy od deseru. Comencem amb postres, que són carbohidrats simples. Després mengem carbohidrats, després mengem proteïnes i intentem no beure molt de líquids. No parlaré aquí de molts detalls. Podeu consultar-la a les meves pàgines. Però això és el que estem utilitzant en el sistema de nutrició. I és sempre una sorpresa per a tots. Però això per què? És a dir, per què hem de començar amb els postres? Entenc que té algun benefici per a la nutrició. Generalnie tutaj zwracamy uwagę na enzymy, które powodują, w jaki sposób trawimy miazgę pokarmową, w jaki sposób produkty trawimy.
dbamy o swój układ pokarmowy, więc w momencie, kiedy wymieszamy wszystkie produkty, cukry proste, węglowodany proste, białko, alimenty, to czymś słodkim, możemy sobie tylko wyobrazić, że mamy takie pojemniki, do którego wszystko wrzucamy, zblendujemy, zmiksujemy, odstawimy do ciemnego, ciepłego miejsca i obiesiamy na lyok kalend i umiram después de 4 horas. Podobnie się dzieje to w naszym układzie pokarmowym, w jaki sposób to metabolizujemy. Una cosa molt semblant que pasa al mucos. Al metabolisme no és molt bo. Na gorszy stan samopoczucia i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo złożone, ale zdecydowanie można zauważyć, wprowadzając chociażby taką jedną zasadę, jak potem funkcjonujemy, czy mamy problemy z układem pokarmowym, czy mamy zdjęcia, czy mamy zaparcia i tak dalej. To jest jeden z moich ulubionych tematów, mogłam o tym mówić długo, ale nie będę tutaj za dużo. To jest jeden z moich temat preferits, però no vull aburrir aquí al públic. I la gastronomia catalana, per exemple, creus que és bona com a nutricionista? És a dir, que aquí mengem bé? Mengem millor que a Múnich, segurament, no? Tak, zdecydowanie tak, sí. Ale generalnie kuchnia katalońska, hiszpańska. La gastronomia catalana, la gastronomia española, m'agrada molt. Próbuję jeść wiele przysmaków. Staram się trzymać swoje zasady żywieniowe, czasami nie jest to proste. No jest tan fácil de fer la dieta que normalmente estic fent. Que m'han dit que també que tens projectes per obrir aquí a Barcelona, per exemple, una escola de ball. Tak, pracujemy teraz nad pewnym projektem. Będzie to przede wszystkim siłownia. Projekta, gdzie będziemy prowadzili z moim zespołem treningi, que volem fer entrenaments, pilates, i również będzie też pilates amb màquines. Szkoła tańca, gdzie będę chciała, i tam voldria obrir una escola de ball amb bachata, sexy dance, afrodance, reggaeton. Buduje cały team, wspaniały team. Estic construint l'equip de persones. Którzy będą w moim teamie, także się bardzo z tego cieszę. M'agrada molt aquesta idea, aquest projecte. M'ensenyaries a ballar bachata? Bardzo. Sí? M'agrada molt bailar bachata. Però me n'ensenyaries? Ensenya'm. No, allò, tres passos. Tańczę od prawie półtora roku dopiero, także moje starania można zobaczyć u mnie też na Instagramie. Ale meus intents de bailar bachata. No m'agradaria ser ara una professora, instructora, monitora de bachata. En tot cas, tenim imatges de tu i Lewandowski ballant bachata. Mireu. En tu ser y como Dios no se equivoca te prefiero 100% en desnudes. Derrámate en mi cuerpo, absórbete en mi piel. Déu-n'hi-do, eh? Aquí s'ha de tenir estil, amb això, eh? Sí que tens una part llatina, és veritat que la tens, no? Vaig tenir molt de progrés, vaig tenir molt d'avançaments després de bailar aquí. T'he d'acabar preguntant també pel Barça. No sé si has estat, per exemple, o vas gaire a l'estadi olímpic Lluís Companys a veure els partits. Què et sembla l'estadi? Zawsze chodzę na wszystkie mecze, od zawsze, zawsze wspieram mojego męża i oglądam mecze, jak tylko mogę. Także wspieram i jestem na stadionie, można mnie tam zawsze. M'agrada donar suport i sempre em pots trobar als estadis. I, per exemple, quan el Robert arriba a casa, es parla de futbol o és una cosa que a casa no hi entra? Quan hi ha un mal partit, allò de dir, hòstia, avui... Això es comenta o no es parla? W naszym życiu były różne etapy. Na początku rozmawiało się więcej, potem trochę mniej, żeby to był zrównoważony, żeby był pewien balans zachowany w naszym domu. Intentem dużo. Parlar molt ara, perquè m'agrada parlar amb ell en el llenguatge de futbol, perquè després d'haver estudiat esport, m'agrada parlar amb ell en el mateix llenguatge. Jo sempre intento donar-li suport. Al meu marit li agrada parlar, que li ajuda per escoltar els seus pensaments, per
czy to problemach, per estar en el, el lloc i estar sempre parlant amb els seus objectius, no només a l'esport. Sí, de vegades estem parlant. Una porra pel partit de demà, de la Supercopa, de demà diumenge? No, oby do przodu, oby była wygrana, wiadomo. Sí, endavant, sí. Guanyarà. Volem guanyar, sí. Però quin resultat? Creus que hi haurà una golejada? I quants gols farà Lewandowski, per exemple? 3-1, 2 mojego męża. 3-1, 2 del meu marit. Està bé, està bé. Ho apuntarem, ho apuntarem. Després et passaré llocs per anar a fer calçotada i així que et demanaré un compromís, que és que l'any que ve, m'has dit que aquest any aprendràs català i castellà, l'any que ve repetim l'entrevista ja en català o castellà, el que tu prefereixis. Si és català, sempre millor. Et sembla bé? Pacta? Sí, m'agradaria. Ara, Lewandowska, moltíssimes gràcies.